Benvolguts arquinautes, benvinguts al número 2 en català, com ja veureu el programa, hi ha les Berky News, com sempre, farem les novetats al canal, etc. La Berkipèdia, on presentarem un canal YouTube, en aquest cas una pàgina web o el que sigui, i en aquest cas Barcelona en temps passats. Creativitat, doncs, com sempre, farem alguna cosa de creativitat, parlarem en aquest cas de com començar un escrit. Vale? Ja tenim les peces definides, el que cal, personatges, normes de realitat, ja sabeu, si no, torneu al CriberKibu número 1, ho mireu i cotillegeu. Després la reflexió, parlarem de l'ego, i en observació parlarem de lo que és la ciència-ficció, la definirem, anirem més enllà de la definició estàndard, farem una petita reflexió sobre el tema i ho adornarem tot amb el nostre convidat, que és el joc Super Hat Adventure, que és el joc aquest. Ara us ensenyo el joc, per si no ho recordeu, que és aquest d'aquí. Amb la nostra mà, esquivant els peus. Farem la primera pantalla per refrescar, però comencem per el nivell 7 o 8. I recordeu la mà, no? Omitim. Ja coneixeu la història. No potser triar el nivell 2 per refrescar. Només per refrescar. Hola, nois. Benvolguts arquinautes. Soc la mà d'Indiana Jones. Ui. Soc la mà d'Indiana Jones una mica patosa. Una mica d'estralera. Vinga, anem pel rellotge. Vinga, ara controlarem el temps. Vinga. Vinga. Bé, us acompanyaré en el dia d'avui. Ei, que arribo tard a veure el CriberKibu. Ai, corre. I, apa, va. Ja recordeu, no?, de què es tracta aquest joc. Ara anem directament a les novetats. Novetats del canal. Primer, hem creat un Reddit, que ja us posaré l'enllaç, que els ho posaré per aquí. El posaré en el xat, per si ho veieu en directe, i si no, tornem aquí. I aquí és en el Reddit. Tenim el que vam fer, convocatòries, els resultats dels sortejos, això és les enquestes, perquè pugueu votar. Què més? Quines novetats més? Encara redistribuirem la Wikipedia molt aviat. Aquí veieu, hem redistribuït una mica el menú. Anem al planning. El planning fins el 20 de novembre, per entendre'ns, serà allò diumenges i dilluns. Després, a partir del 26 de novembre, el 26 de novembre, exacte.
No? Això no ho he fet bé. O sí. Vale. Pensava que ho havia organitzat d'una altra manera. M'he despistat jo, ho sento. Tornem-hi. Vale? Ja a partir del 26 serà només Cribu per Quitut, vale? I seran 3 hores on jugarem i farem Cribu i Bu per Quitut, tot junt, en una sola sessió, un sol directe. I bueno, això ja ho sabeu. I entre el 16 i el 19 farem, encara no he decidit el dia, un Simulator 18 i Neiri. Farem una partideta. Un altre element important. No ho he ficat. Bueno, no ho he ficat aquí, però els vam trobar Kibu, ja sabeu de què va. I afegirem una petita cosa que és els Plecun Berkibu. És a dir, Plecun Berkibu és una taxa lliure, bueno, ja ho llegireu, però serà pues, continuar, per exemple, les partides de Neiri, de Bus Simulator, etc., fora dels directes oficials. ¿Vale? I serà, per exemple, si comencéssim ja, ¿vale? Si comencés això ja, seria per entendre'ns, o sigui, si comencéssim ja seria el proper dissabte, vale? De 10:30 a 12 farem una partideta en aire, català, castellà o francès. Això són 2 setmanes seguides, una de descans, que seria el dia 2, que és quan en farem el sorteig, penso jo. Sí, farem aquell dia el sorteig. I llavors el 9 i el 16, tal com està indicat aquí, començaríem. Després una setmana de descans. Bueno, realment començaríem al gener. Bueno, ja ho acabaríem de polir. I aquí baix ficaríem el planning. Aquí un poc a planning, pues aquí sortiria com el planning d'aquí. Però de Plecun Berkibu. Que com hem dit, bueno, podeu accedir, aquí em faltarà l'enllaç, però Plecun Berkibu i aquí, pues, aquí ho teniu en pantalla, ho llegiré. Plecun Berkibu és la secció lliure a l'esperanto a continuació. L'esperanto realment és plenignante kun, per el que estem utilitzant una contracció del mateix. Simplement això, i l'ho dit, que 2 de cada 3 dissabtes pues, farem això i seran 2 setmanes seguides en el mateix idioma. Diria que ja no hi ha més novetats, no? No hi ha més novetats. No. Pues anem directament al següent apartat, que com sabem és la Wikipedia. Això, missió completa, pendent, creativitat, com començar, pendent. Pues ara anem a la Wikipedia. I a la Wikipedia pues, haurem d'anar per aquí, Wikipedia, YouTube en català, i avui parlarem de Barcelona en temps passat, que és un canal així, història, i anem a... com veieu, hi ha diverses coses, en castellà, en català, i hi ha, pues, per exemple, petits fragments de pel·lícules o alguna cosa així ambientades en Barcelona, petits reportatges, per als turistes aquest encara no l'he vist, per tant no ho puc comentar, però, per exemple, hi ha com manifestacions. Això, Tusset Street, per exemple. Tusset Street ens parla de pues, que el 67 era com el barri on es comprava,
on fer estilisme, vale? On anar de discoteca, vale? Era el lloc on anava la gent de discoteca en els anys 60, per exemple. Pues això ens ho expliquen aquí. Bueno, això no ho he vist, però ja sabeu que tinc moltes ganes de veure'l. Per exemple, la visita de Vita a Barcelona, els 100 anys de ferrocarrils, què més? Bueno, resum de l'any 44, que jo hagi vist, és que hi ha un munt de coses interessants per veure la història, tot i que a vegades hi ha coses de la història que no són gaire agradables. Això també és veritat, però, per exemple, veieu les Arenes, que ara és un centre comercial, això és el que com estava abans de crear el centre comercial, la sèrie del Poble Nou, a TV3, les Rambles, veiem com les Olimpiades, el Teatre Arnau, que era un teatre paral·lel, que va tancar, visitar Montserrat, el Trencaones, que es va treure o es va... acaba el 1877, la Pobla de Lillet... No es centra només a Barcelona, però és tot com molt d'abans dels 90, vale? Com molt tard. Aviam, quin més he vist jo? És que clar, per tots els que jo havia vist, per exemple, una persecució, per exemple, Barcelona 82, que és com la preparació l'any 78, com vivia la gent, Espanya 82, el Tibidabo, els tramvies, tramvia blau, la història de la sardana, els delinqüents famosos, l'estadi olímpic, l'Avinguda de la Llum. L'Avinguda de la Llum, sabeu que és allà sota els FSC, a plaça Catalunya, que era una antiga avinguda comercial que està tancada. No sé ben bé què hi ha allà, suposo que coses de manteniment de FSC, coses així. Però bueno, ens permet visitar tota aquesta avinguda de Llum, que era una avinguda soterrada, sota plaça Catalunya, per allà. El transport públic ens parla d'un munt de coses, però un munt. Tramvies, podem fer el seguiment d'un tramvia, el Pla Cerdà, el 76, el túnel del Bruc, bueno, és que, o sigui, és que, o sigui, hi ha de tot, hi ha també petits fragments de pel·lícula, construccions, inauguracions, és que hi ha un sinfín sense fi de temàtiques. Per exemple, ampliacions del metro que es van fer en el seu moment, les inauguracions, és que la terrassa de l'aeroport, per exemple, en aquella època pues, hi havia com la terrassa, no sé si és ara. Reconec que no agafo gens l'avió. Camp de la Bota, que hi havia aquest castell. Bueno, és que, en fi, variopinto, no? Hi ha de tot. Hi ha absolutament de tot. Les riuades, la Diagonal com era antigament, els FGC, la Pallesa, Copito de Nieve. És que aquí ens podríem passar la vida mirant i mirant vídeos i fascinant-nos amb la història, amb les imatges de l'època, de com han anat canviant les coses. La veritat és que trobo que és interessant tot el recopilatori que es fa i a vegades és només un vídeo de música, o sigui, no és... A vegades sí que són fragments de coses, i trobo que és interessant. I
per això ho volia compartir. Trobo que és un canal interessant que és en català, en castellà o simplement en música. Però això és com un fragment d'una pel·lícula, aquest com que és una mena d'assassí, no sé què, i que s'amaga pel gòtic, que els troben uns nens. La vida és bella, doncs aquí seguim bàsicament el recorregut d'aquest tramvia, em sembla. Veiem com passaven els cotxes davant, s'apartaven. Un antic parc d'atraccions que va viure un temps, vale? Pues, jo crec que la Wikipedia la tenim ben vista, almenys aquest. I ja sabeu, anirem fent aquests de moment, però m'agradaria que descobrir d'altres que m'aportéssiu i anéssiu al formulari de contacte i poséssiu. No? Ah, crec que l'he borrat. Vale, de moment, pues, al Reddit. No dubteu d'anar al Reddit. Vale, a contactar. Trauré-lo de contacte. Sí, crec que no ho sé encara. No sé si tornaré a crear el formulari. No, jo crec que és millor tot Reddit. Vale? Borrarem el que és l'apartat de contacte. Bé, ja ho veurem. Això ara no importa. Ara hem de fer la petita pausa. Com ja vam dir, bueno, primer hem de dir que ja hem complert la missió de parlar a la Wikipedia de Barcelona en temps passat. Ara, abans de començar amb l'apartat de creativitat, anem a saludar el nostre convidat i anem a fer una partideta. Quina destrès, quina tècnica. No anem al següent. No. Tornem al menú i tornem al nivell 8. No sé quin nivell ens vam quedar a Catalunya, però hem vist que els espanyols en el CliverQ han arribat fins al 12. Doncs anem a veure. Igualment, al final del programa, 3 pedres i una mà. Ah, vale, ja me'n recordo. Aquí haig d'agafar la clau. I corre. Ui. Saltem. Ui. Roqueta, tranquil·la, Només t'he agafat la clau. Apa, siau. Fora la roqueta. Anem a l'altra banda. Com començar una història? Primer cal tenir una idea. No sé, podríem... Què es podria fer amb una mà com a protagonista? Es devia preguntar al creador d'aquest joc. Devia preguntar, què tal si faig que una mà podria escalar, saltar, agafar coses. Podria ser interessant ficar-ho en un joc. Sí, ja ho sé, estic fent una mica de trampa. Parlen de creativitat mentre intento arribar a una tassa. Conduint una pedra. Ui. I aquí haig de saltar. Ara anem a la tassa. Agafem la tassa que ens portarà directament a la secció de creativitat. Això són apunts que no els he borrat. No mireu. No vull res, no? Creativitat. Com començar? És el títol? Com comencem? Doncs explorant idees.
Quines idees podríem explorar? No sé, havíem parlat l'altre dia d'una pedra parlant relacionada amb l'Atlàntida. Podríem agafar aquesta idea, podríem, o no, no sé, què en penseu? Agafem aquesta idea, no l'agafem, la pedra parlant. Vaig a posar l'estufa mentrestant, mentre us ho rumieu. Potser la pedra parlant, l'Atlàntida, que una mica massa vist, no? Potser anem a tantes altres idees, jo què sé. Altra idea... no ho sé, aviam... No, el d'un tros del cos, jo què sé, el cap, un cap que parla, es mou... no, és Doctor Who. Mala idea. Una altra idea que ens podria ajudar a començar una història. Els misteris de la illa de Pasqua. Sabeu, la illa de Pasqua, no? La illa de Pasqua, ara hi anem. No, aquí estem al Superhand Adventure i anem aquí. Isla de Pasqua. Veieu els moais, aquestes estàtues amb cares així una mica rares, alineades, no? Que sembla que estiguin esperant. Una mica raro, no? Una mica raro. Podríem crear una història a partir d'aquí, a partir d'allà de Pasqua. Per exemple, quina història podríem construir a partir de l'illa de Pasqua? Però què volem escriure? Primer, quin tipus... Recordem la pregunta essencial. Què volem escriure? Pues vull escriure ciència-ficció. Sí, vull escriure ciència-ficció. Vale, hem decidit això i hem decidit que anirem amb els misteris de la illa de Pasqua. Però qui cerca els misteris? No? Hauríem de respondre a aquesta pregunta, no? Qui cerca els misteris de l'illa? Un arqueòleg? Arqueòleg? O arqueòloga? Vale? Grup de militars que cerquen una arma. Ja ho sé, Stargate. No sé. Penseu que l'Stargate pensaven els militars americans que vaja, que era una arma. Al final no, és una cosa per produir forats de cuc que ens permeten anar ràpid d'una banda a l'altra. Corre, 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 corre. No descartem-ho. Vale? Potser un grup d'investigadors ufòlegs o parapsicologia. Sí, si heu llegit els meus fanfics sabreu que Stargate Nazca està vinculat. Fanfic Perky Stargate Nazca. Fanfic escrit per Perky Stargate Nazca. I sí, viatgem a la illa de Pasqua a investigar certes coses. No me'n recordo què es descobria.
No recordo, però em sembla que era una font d'energia, algú d'una font d'energia, em sembla que era. Era per algú de l'escut planetari, perquè Stargate Nazca pots combinar Stargate, la teoria dels antics astronautes, dels ovnis i tots aquests misteris de la Terra, no? O sigui, tal com a Stargate Atlantis s'investigava per un els misteris de la galàxia i per l'altre, de la galàxia Pegasus, i per l'altre, els misteris de la ciutat, per què no fer un barrim, barram, barrim, barram, barrim, barrum? És un fanfic. Stargate Nazca és un fanfic. Per què? Perquè utilitzem el concepte de Stargate. Per tant, si utilitzem un concepte que no és nostre, és un fanfic. Si en lloc d'una porta circular i escuts i que es marquin 7 símbols, etc., haguéssim dit, bueno, pues, un artefacte col·locant pedres, permet obrir una mena de portal allà on vulguem i si duem una pedra o alguna cosa, pues, permet tornar al punt de partida, no ho sé. Es podrien buscar solucions per trencar el fanfic i fer una història pròpiament pròpia. Hi ha formes, hi ha fórmules. Anem a copiar els apunts que els deixarem, com sempre, com de costum, al lloc on ja sabeu. Recordem-ho. On trobem els apunts? Perqui, no m'has dit on trobo jo aquests apunts? Aquí, tranquils, tranquils. Aneu aquí, veieu? Criu Verquitut, Criu Verquivocat, aquí, Creativitat-ho, aquí teniu el vídeo de l'antic Criu Verquivú, i veieu, aquí tenim els punts que necessitem per escriure una història, etc. Vale? Un cop hem recordat això, tornem al punt on estàvem. Benvolguts verquinautes, que ens estem distraient, Ens estem distraient, No estem atents. Tampoc passa res. També cal distreure'ns. Vale. Hem d'arriscar-nos a començar una història. Ens hem d'arriscar. Al final, pensem massa i creem poc. Pensem massa i creem poc. Què vull dir amb això? Què vull dir amb pensem massa i creem? Al final estem pensant molt en com quedarà la història, bla, bla, que si convé millor això, convé millor. Deixeu-vos de punyetes. Deixeu-vos de punyetes. I sento ser tan brusc. Però ara pensem massa i creem poc o actuem poc. En aquest cas, creem poc. Posem-nos a escriure. Posem-nos a escriure. Escrivim el primer esborrany. Anem a escriure el primer esborrany de la història. Abans, almenys, decidir protagonista. Sí, hauríem de decidir el protagonista o la protagonista. O grup de protagonistes. Anem a parlar de... Hi ha 3 protagonistes. La història que titularem provisionalment La Pasqua feta illa. No.
El retorn dels moais. El retorn dels moais. Recordem que aquestes estàtues que hem vist abans potser no hauria d'haver tancat tan aviat. Aquí. Això se'n diuen moais. Rapanui. Moais. Veieu? Això són els moais. Tornem. Triem 3 protagonistes. Anem a arriscar-nos. Anem a canviar això. I anem a esborrany. El retorn dels moais. Ficarem una medium. Una medium d'origen indi seria massa... alemany. Vale? Una medium anomenada... Ara hauríem de buscar un nom típic alemany. Anem a buscar. Estem bloquejats. Estem bloquejats, no? Estem bloquejats. Nom de dona en alemany. Aquí, pues, sembla que aquí hi ha un llistat. Lisa, Abigail, Johanna, Saskia. Saskia sembla un nom interessant. Saskia o... Marlene. No, Saskia m'agrada més. Saskia... Sidonia... Aquí estem en una... Aquí, un altre punt. No tinguem por a utilitzar eines per inventar nous personatges o qualsevol aspecte de la història. Com hem dit que es deia la noia alemanya? Hem dit... No era Cecilia, Saskia. Pues Saskia medium alemanya. Necessitem un arqueòleg, necessitem un científic o científica. Què us sembla una científica d'origen la Illa de Pasqua? Per tant, a Xile, no? Per tant, farem nom típic de dona xilena. Aquí em surt, pues, María Isabel, Paula Andrea, Laura Vélez, María Angélica. Direm María Angélica. María Angélica, científica
i ufòloga xilena. Aquí ens està sortint una pregunta. Com es coneixen les tres protagonistes? Hehehe. Com es coneixen? Ens falta una noia catalana, un nom català, nom típic català, de dona catalana, nom de 506, Laia, Noa, Iris, Bet, li direm Bet. Bet, arqueòloga. Vale? Són les tres protagonistes de la història. L'anirem construint a mesura. Avui comencem una mica així. Estem avançant més que a Espanya, No tingueu enveja dels espanyols, pobrets. Aviam, què havia fet jo? Espanya. Criberquibú, Espanya, capítol 2. Vaig parlant... Vale. Estem anant directament a crear la nostra pròpia història aquí. Anem a deixar això. Sí, ja ho sé. De fet, aquest és el títol esborrany. Ara el títol canvia. Tot aquest apartat és d'informació. Vale? O sigui, de moment, la història seria aquesta. Com es coneixen? Per una xarxa social? Estem en una època on molta gent es coneix es coneixen al Discord, no, al Reddit de Misterios de la Humanitat. Ni tan sols sé si existeix, ¿vale? Anem a mirar si existeix. Potser ens estem inventant alguna cosa. Discord. Anem a buscar. Discord és una xarxa social utilitzant models francesos. Bueno, login. No em vull logar. No em vull logar. Pensava que podríem buscar. No. Potser Misterios de la Humanitat. A veure. Bueno, hi ha un podcast. Hi ha un podcast que es diu Misterios de la Humanidad. Bienvenidos a Misterios de la Humanidad. Desde nuestros estudios que queremos explorar nominadas y sus efectos espirituales. Jo penso que aquests protagonistes pues, tenim més informació. Coneixen... No es coneixen a través del Reddit, es coneixen a través del podcast Misterios de la Humanidad.
hem vist que existeix. Vaig a mirar si aquest podcast té alguna xarxa social. Cine Maldito, suscriptores, sitio web, Spotify, sitio web. Tenen un iVoox. Vale, un iVoox per anar-se carregant els podcasts. Suscriptores, 1, Podtail. Anem a inventar. Total, és una història de ficció, no? Ja tenim resolt la primera pregunta. I crec que ho deixarem aquí i continuarem en el pròxim la nostra història. Es coneixen a través del podcast Misterios de la Humanitat. Vale? O sigui, anem començant, o sigui, anem fent preguntes i anem responent. I hi haurà un moment que ens haurem de començar a posar a escriure. O sigui, realment aquesta història l'acabarem creant, escrivint, en directe. Gairebé en directe. Vale? O sigui, prepararem la història. Bueno, aquí hauríem de borrar-ho tot. Però tranquils, que ho tindreu en apunts. I, com veieu, creativitat, com començar, hem complert la missió. Missió complerta. Molt bé, nois, anem a bon ritme. I la història que anem a escriure aquí serà interessant. Ara tornem al joc. El nostre joc de Super Adventure Hunt. Espero que estigueu veient. Sí. Per fer un descans, abans de començar amb l'ego. A parlar del ego, a parlar de com influeix a la vida, quins tipus d'ego hi ha. Quin ego deu tenir? M'agradaria no ser una mà normal i corrent, m'agradaria ser una mà detectivesca, una mà... Diu la nostra mà. Ui, estem envolant massa lluny. Aviam. Anem a travessar. Allò. Ui. Hem caigut al gel. Ui. No m'haguéssiu distret amb l'ego. Les mans no tenim ego. Doncs només sóc una mà aventurera. La mà d'Indiana Jones. Si l'Indiana Jones té ego, de que és un superarqueòleg i tal. Però això se me'n va de les mans. Una mica... Aquest pont no és massa estable. Uf. Ui, quantes capses. Ui. Va. Aviam, nois i noies, perquinautes. Anem saltant. Ui. Ara. Per trencar el gel, el ego haurà d'esperar, nois, I ja haig d'arribar a trobar la meva tassa.
Uf, uf, uf. Tasseta, ja arribo. Ara en Berki parlarà del ego. Aviam si és interessant. Aviam què en penses tu de l'ego. Em pregunten si tinc ego, jo. Soc només una pobra mà que ha perdut el seu braç. On és el meu braç? Bé, continuarem aquí després de parlar del ego. Tenim que reflexionar sobre el ego. Ego. Què és l'ego? És la concepció, és la autopercepció del jo. Vale? És a dir, qui som? Hosti, sóc un geni! Sóc un geni! Sóc un geni! Aconseguit crear del no-res una història sobre els moais, els seus misteris, els seus orígens. Hòstia, que sóc una passada, tio! Uau! També podria ser una altra autopercepció del jo. Ai, no sé si aquesta idea dels moais i de les tres noies coneixen a través d'un podcast, no sé jo si és gaire realista, no sé jo si agradarà a la gent, no sé jo... Potser hauria de buscar una altra idea, no? Aquesta idea és una merda. Perquè no se m'acut res de bo. És que no se m'acut res de bo. Altra autopercepció del jo és... Podria ser, que és la tercera, i entendreu per on vaig, és, investigar els misteris de la Illa de Pasqua, amb tres personatges atípics que es coneixen per un mitjà típic. Ja construïm un ambient interessant però falta treballar-ho més, no? Falta treballar-ho una mica més. Això sí, falta treballar una mica més la idea aquesta. No és mala idea, potser s'haurà de polir algunes coses, però bueno, fins que no em fiqui realment a escriure-ho i a estructurar-ho i a... Sí, el pròxim Verkibú serà de com estructurar un text important. Això ens ajudarà a escriure la història. En aquest cas haurem d'adaptar a la història que estem escrivint. Crec que és un repte més interessant així. Com heu vist, hi ha tres tipus bàsics d'ego. Ego de jo soc un geni, ego de no tinc cap idea interessant, o l'ego de anar construint a poc la idea i anar fent a poc. Dit d'una altra manera, ego de superioritat, ego d'inferioritat i ego equilibrat. Hi ha aquests tres tipus d'ego. Quines són les característiques d'aquest ego? Què és l'ego? Ego de superioritat. Per començar, ens creiem superiors als altres
I per tant podem provocar el següent. És a dir, el creure'n superiors de... Anem a agafar un exemple de la sèrie Stargate. Ho sento, Superhand, però de moment anem a Stargate. Quins éssers tenim a Stargate? Stargate Goa'uls. Són aquests personatges. Bueno, aquesta és la Ser i aquesta és una Goa'uld. I aquests pues, fan brillar els seus ulls i tenen una veu així forçada que manipulen la veu per impressionar i somos dioses. Creen una de barbaritats. Aquest Til, que és un Jafar esclavitzat, genèticament manipulat per ser un esclau, dels Goa'uld. Bueno, són tots aquests macos. Això és un Jafar, això és un Jafar, són esclaus i alhora els guerrers. Veieu? Aquest és un del SSS que està posseït. I veieu? Ui, veieu? Fa brillar els seus ulls. En fi, el Goa'uld que fa? Mata, assedia, conquereix, destrueix els altres Goa'uld. Vull dir, per una banda es fa mal als altres, manté distància, ningú està a la seva alçada. I això l'acaba aïllant, també. Vale? O sigui, això que... Clar. Si te creus tan superior que als altres i això, pues, et quedaràs sol. Al final te quedaràs sol o sola. Vale? No t'estimarà ningú, tothom t'odiarà. Què passarà? També no podrà aprendre coses noves ni evolucionar. Clar, si ens creiem tan superiors, soc l'hòstia, soc el geni, no evolucionem, no tindrem ganes d'aprendre coses noves. Jo ja ho sé tot. Per què m'haig de perdre el temps jo a aprendre coses noves? Jo sóc Perky, un geni. El geni de la làmpara, de la llàntia meravellosa. Sóc un geni. Tothom hauria de venir a mi a consultar-me. Tothom hauria d'aprendre de mi. I per això creo un canal YouTube. Veieu per on vaig? Veieu per on vaig? Que aquest ego de superioritat no és bo ni per nosaltres ni pels altres. Què més? Ego d'inferioritat. És sobretot autodestructiu. De bloqueig. O sigui, és que és tan mala idea això de fer una història sobre els moais, de 3 persones atípiques que es coneixen a través d'un blog de Los Misterios de la Humanidad. Quina idea més tonta. És que se'm riuran a la cara. És que us deveu estar partint el cul segur d'aquesta estúpida idea. És que hauria de deixar córrer. Res, deixo córrer la idea. Bloqueig. Veieu? Bloqueig. Tancament en un mateix. Te tanques en un mateix perquè com no ves res, qui coi voldrà estar amb mi? Qui coi voldrà veure aquest canal de merda que estic creant?
és que el que estic fent és una merda autèntica. És que no m'estranya que només tingui 3 o 4 seguidors. Ja haig d'agrair que tingui 3 o 4. Amb la merda que estic fent, joder. Rebuts del que està fent bé, tot malament. Aquesta percepció, la frase que he dit abans, les frases que he dit abans, vale? Clar. Bueno, tancament un mateix. Què més? Sí, bàsicament és això. Hi hauria més coses, però tampoc ens tardarem més. No és l'objectiu del vídeo, del directe, estar hores i hores a estar parlant del tema. És una pinzellada, que és per fer-vos una idea. Ego en equilibrat, diguéssim. Però ho ficaré entre cometes. Perquè mai el nostre ego està del tot equilibrat. Sempre hi ha moments de... O sigui, les emocions també influeixen, no? Les emocions influeixen a la nostra autopercepció, no? Perquè a vegades, què sé, hem donat moltes ganes a algun projecte, jo què sé, m'ho invento, aquesta novel·la dels Moais, hòstia, hem estat hores i no sé, que ens l'han tirat a la cara. És que hem estat hores i hores i ens l'han tirat a la cara. És que... Uf. Quina merda de llibre que he escrit, no? Que no el vol llegir ni ningú. Espera. Que el llibre dels Moais... Veig 3 o 4 que l'estan comprant. I de moment sembla que l'estan llegint. Ui, un no ha vist. Ai, què em dirà? Què em dirà? Ei, tu, Berki, has escrit tu aquest llibre, oi? Sí, he sigut jo. Us dic als aquests de la crítica que s'equivoquen, però molt. M'està encantant la història, m'encanta com has plantejat la història, com has desenvolupat els personatges, com has estructurat... Bé, només he llegit 2 capítols de moment, però que m'ha semblat veure'l i dic, vaig a saludar-lo. Que no es cregui aquests de la crítica. Equilibri. Hi ha gent que li agrada, gent que no. No podem agradar a tothom. Ojo. No tothom pensa ni sent de la mateixa manera. Cuidado con eso, Si ens deixem portar per lo que diu la crítica, en l'exemple aquest, si per exemple només ens deixem portar per lo que diu la crítica de que el llibre dels Moais és una mierda, el retorn dels Moais, quina ximpleria d'història. No s'ho creu ningú. Que es coneixin 3 noies a través d'un podcast. Anda, ja. Tampoc ens podem creure al 100% de, hòstia, la teva història és una genialitat, la teva història és genial, és fantàstica, com has desenvolupat les personatges, la història, de com has conegut, les habilitats una i l'altra, de com es complementen. Hem de tenir, per tenir un ego equilibrat, hem de tenir en compte, però sense tenir en compte, o sigui, valorar els nostres punts forts i els nostres
punts a millorar. Està oberts a millorar i no tancats. Bé, hem d'estar oberts a millorar, no? Què sé, pues, potser el capítol 6 on... No recordo com es deien els personatges. Saskia, no? Saskia... Ui, potser l'episodi lèsbic on Saskia i Beth es besen, fan un petó. Potser no hauria d'haver anat per aquí. Potser no. I no sé, estic rebent bastantes crítiques en aquest capítol. D'altres m'estan dient que no, que hauria d'haver continuat per allà. Per tant, l'equilibrat és posar en valor el que sabem fer sense caure en soc un 10 i posar en valor el que sabem fer, és a dir, escriure, ser crear, ser tenir idees. Dintre del que no fem tan bé, triar el que realment necessitem millorar. És a dir, hi ha coses que mai sabem fer. O sigui, jo curar una ferida potser hauria d'aprendre una mica. Per exemple, si haig de cuidar algú proper, però hauria de saber fer una operació a cor obert quan no sóc metge. Realment necessito jo saber com es fa una operació a cor obert quan no sóc metge ni em penso dedicar a la medicina? No. Pues què coi importa que sigui aprensiu amb la sang? Què coi importa? Ho soc, ja està. Potser ens hem de reduir-ho per cuidar qui estimo i cuidar unes feridetes o acompanyar. Sí, però ja està. No cal donar-li més voltes. No cal estancar-se en... No ho sé fer, no... Uf. Sí que hauria de millorar, sí que hauria de treballar el màrqueting, com vendre el canal, com vendre les meves idees, com vendre els meus escrits, com fer publicitat del que faig, com atraure més seguidors, com fer-ho més interessant. Això és el que hauria de treballar. Però no quedar-me en... Ui, soc negat per atraure la gent. Uf, tinc 3-4 seguidors, és que no sé ja. Mira que he ficat a l'Instagram, n'he pogut tocar... Uf. Com ho faig atractiu? Millor dit, aquí vull fer arribar el missatge. O aquí vull... O sigui, qui m'agradaria que em seguís? Quin tipus de gent? Clar, això hauria de mirar-me llibres de màrqueting o mirar vídeos de com vendre'ls, com aconseguir uns seguidors, etc. Llegir-me blogs, ¿vale? És a dir, aprendre el que realment necessitem per millorar, obsessionar-nos, vale? O sigui, sense obsessió. No ens obsessionem. Ho faré a poc a poc. Ja aniré millorant. He trobat una pissarra molt xula.
No sé, a mi m'encanta aquesta pissarra. M'encanta. Ara m'encanta. M'agrada aquest programa que em permet canviar de pantalla i fer aquest vídeo. O sigui, m'està facilitant la feina. Potser hauria d'anar més enllà, però sense obsessionar-me, que puc millorar coses, segur que puc millorar coses. Però amb el que estic fent ara estic guanyant agilitat. En 1 hora i 5 minuts hem fet novetats del canal, hem fet Wikipedia, hem parlat d'un canal YouTube, no sé quant de temps, i a part hem jugat una mica a Super Hand Adventure. Hem fet-lo de creativitat, com començar la història, com començar a escriure, no? O sigui, no està tan malament l'agilitat que m'està donant aquesta forma de fer els directes i de fer els vídeos, si el veieu en diferit. Penso que estic trobant una forma equilibrada de fer-ho, que puc anar més enllà, que puc introduir més coses, que puc... A poc. També hi ha un element important. Twitch i YouTube estan, però, o sigui, tot el que és internet està a saco amb els drets d'autor. O sigui, que no utilitzis músiques, que no utilitzis capítols sencers o trossos de capítols. O sigui, cal entendre les limitacions. Per tant, ser conscients de les limitacions i fer trampes per evitar-ho. Què vull dir amb això? I acabarem aquí el tema de l'ego. Aquí el que vull dir exactament és això, fer trampes. Estic fent trampes. Per evitar tot el tema dels drets d'autor, estic fent trampes. Com veieu, quan faig la Wikipedia, era el primer cop que ho veieu, però estic entrant al canal al llistat de vídeos, no estic entrant als vídeos. Potser estic entrant i pausant, però no estic mostrant res. Veieu? Estic ensenyant la foto del cartell del restaurant, veient el menú, mostrant el menú, però no estic gravant dins del bar. Potser alguna foto on no hi hagi ningú. Enteneu per on vaig, no? I si hi ha una música en el bar, doncs en el vídeo del bar no estic utilitzant, o sigui, estic traient la música i ho he editat després o us ho estic mostrant ara el vídeo i estic parlant a sobre sense que sentiu la música que hi havia. Vale? Estic fent trampes. Respectant les lleis de dret d'autor, però estic mostrant el que vull també. Com abans, que he buscat per Google Illa de Pasqua. No he entrat en la imatge, l'he vist des de fora. He mig entrat en la imatge dels Goa'uld. Però és una recerca. No he entrat. No ho he fet en gran, en plan, esto es mío, no. Estic mostrant que ho estic buscant. Ei, jo estic buscant, estic en el meu dret de buscar. Això no m'ho impedeix el dret d'autor. Ningú m'impedeix demostrar a algú com estic buscant una cosa. Enteneu, no? Que l'ego cal cercar mecanismes per equilibrar-ho, perquè estigui en equilibri. Vale? Mai és fàcil equilibrar. Vale?
Què més? Què més? Què més? Què més? No hem acabat? Us creieu que... ser conscients de les nostres emocions. Ojo, no controlar-les. Per què dic això? Tenim la tendència d'intentar amagar les nostres emocions, de controlar-les, reprimir-les, o deixar-nos portar per elles. No. Hem de saber que ara estem tristos, vale, estiguem tristos. Però no ens tanquem en aquesta emoció. No controlar-les ni quedar-ne atrapats en elles. És el que dèiem abans. Quan estem tristos i deprimits, ui, quin desastre de canal que tinc. Que només tinc 4 seguidors, ui, quina merda. Hi ha altra gent que fa un altre tipus de contingut, facilet, allà, pim-pam. Cuidado. Calma't, Berqui, vale. Molt bé, tens 3-4 seguidors, ja han plorat, vale? Què podem fer per solucionar-ho? Què puc fer per guanyar més seguidors? No ho sé encara. No ho sé encara. Tampoc és una cosa que em preocupi massa de moment. De moment vaig fent, vaig provant format. De moment estic trobant la forma de fer. Un cop sàpiga com fer dur el canal, com fer les coses, d'una forma equilibrada de dur-ho tot, encara estic buscant el punt d'equilibri. En els directes, en les gravacions, en el que vull fer. Enteneu, no? Per on vaig? O sigui, ser conscient sense controlar-ho. Bueno, ojo, hauria de dir ui. Però, ui, queda més sonor ojo, vale? Almenys en aquest tipus de directe, vale? Us faré una pregunta. Quin grau d'equilibri teniu del vostre ego? A quin punt us coneixeu vosaltres mateixos i a les vostres emocions? La clau per equilibrar l'ego és aquesta d'aquí. La darrera pregunta que he fet. Busqueu aquest punt d'equilibri. I no oblideu una cosa important. Un sol no construeix. Important. Un sol no construeix. I sí, sé que ho estic repetint. Però és que a vegades no cal fer les coses sol. Hi ha coses que hem de fer sols. O soles. Això està claríssim. Però hi ha coses que podem fer amb altres. Potser el que hauria de fer és conèixer algú, interactuar amb algú que sàpiga de màrqueting, de xarxes socials, de tot això, de com manegar-se. Els youtubers que estan triomfant o que tenen un cert èxit tenen un equip al darrere. Jo estic sol. Com vull pretendre tenir més de 4 seguidors? Puc arribar a 10-20. Potser dintre d'aquests seguidors algú em digui, Berqui, està molt bé el que fas. Jo sé de màrqueting, de xarxes socials, no sé, t'interessaria que col·laborem. Podria arribar a passar? Qui sap? O mira, el teu blog no està malament,
Però jo sé fer blogs, pàgines web, no sé, t'interessa que provem? O jo què sé, Berky, trobo que et falta un logo. Vols que et faci un logo? Podria passar. O, jo què sé, trobo una IA que fa logos, o un programa que fa logos, i dic, i si tiro per allà? No sé, són idees. O sigui, a vegades un som tan limitat. Una empresa, si només hi hagués el jefe, o només hi hagués un empleat, o només un supervisor, o només un jefe, o un informàtic, o el que sigui, no faries una empresa amb això, no faries res. Veieu que a vegades hi ha situacions on cal construir entre diversos i en d'altres situacions que no. L'acció d'escriure realment, l'acció pròpiament d'escriure, ho hem de fer sols. Però l'acció de vendre la nostra història o l'acció de publicar el nostre llibre, etc, ho hem de fer amb un editorial o amb un equip de màrqueting o buscar maneres i hem de col·laborar. Vale? No tingueu por a col·laborar. Fins aquí Lego. Lego, missió completa. I ara tornem al nostre convidat a Super Hunt Adventure. Super Hunt Adventure Game. Super Adventure Hunt. Vale, doncs anem a fer una partideta. Veig que heu parlat molt de Lego, Em teniu aquí abandonat, avorrit. Veieu que aquí tinc arxivadors. Quan creus que ho has palpat tot... Aviam. Qui fot una cafetera aquí? Ui, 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 ui. No em tiris cafetera! Bueno. Anda, el gran guant dels cels m'ha portat de... Ui, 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 ui. Cadires flotants? Bueno. Ei, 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 ei. Està complicat això, els arxivadors, Ui, això són còmodes, no? Bueno, calaixeres, més aviat. A la cactus, fora. Per què vol un cactus, jo? Pugem, pugem, pugem. Pugem. Ui, no sé jo si caurem, Ui, haurà fluorescents. Ei, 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 ei. Ui. Una làmpara. Vent en popa. Anem a volar. Ui, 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 ui. Ui. Soc un home que va en patinet. Això no seria més aviat pels peus? És un univers una mica oníric. Què en penseu? Anem a deixar-ho de moment aquí. I anem a la ciència-ficció. En què pensem quan parlem de ciència-ficció? Què pensem normalment? Quan pensem en ciència-ficció, pensem
en això, en naus espacials, en batalles espacials, veieu? Pam, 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 piu, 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 piu. També en això, bueno, per exemple, això. Això és un anunci. Ja, anunci. No, va. No, anem a buscar. Bueno, anem directament a això. Vale? Pensem en coses així. En robotets, bueno, això és una mica antiquat, però per exemple això. Veieu? Cybermens. Vale, ja hem vist prou. Però ja enteneu la idea, no? Per on vaig? Quan pensem en ciència-ficció pensem en tot això. Ciència-ficció, he dit. Ciència-ficció. Espacials, robots... Idea preconcebuda. És incorrecta aquesta idea? No. Només incompleta. Què és, doncs, la ciència-ficció? Què és? La combinació d'elements científics amb la ficció. Per exemple, afins, realitat actual, tecnologia prohibida i entre realitats. Vale? Estic resumint molt i ho estic resumint una mica malament, però com veieu, aquí no hi ha batalles espacials, ni hi ha robots. Bueno, n'hi ha alguns. Però l'eix és tecnologia prohibida, o sigui, tecnologia que ha anat investigant el Walter Bishop, de la qual s'han apropiat uns altres. Realment és... fer detectius, elements tecnològics. Vindria a poder-se descriure d'aquesta manera. Vale? Què més és la ciència-ficció? Què més? Què més és la ciència-ficció? Vale, sí, són invasions extraterrestres o bé invasió ubicades en el present. També hi ha en temps o galàxies llunyanes. Star Wars i Star Trek. Star Trek, Andròmeda, Babylon 5, etc. Utopies i distòpies. Futur de la humanitat positiu,
Natiu o realista. Vale? Tenim diversos exemples. Per exemple, viatge pel temps, tenim futur distòpic en dues races humanes, una més passiva, altra evolucionada, però que manté raciocini. Potser no tenen tecnologia, vale? Altres presents que poden o no combinar-se. Stargate, Fringe, etc. Vale? O sigui que es poden ubicar en el present, podrien estar passant alhora, Farscape també. Vale? Per tant, ciència-ficció és una cosa molt àmplia on pot haver disparitat de coses i no només espacials, alienígenes o androides o robots, etc. La ficció té varietat d'elements i trasllada la realitat humana a un univers de ficció on s'enfronten diversos aspectes de la pròpia humanitat. Vale? Per exemple, Star Trek, Ferengi, ultracapitalisme, capitalistes a l'extrem, els, com es diuen, Klingon, la guerra per sobre de tot, volcans, la santa lògica científica. Podria resumir així, que cal veure personatge a personatge, Però, com veieu, la ciència-ficció no és només una història de robots, d'alienígenes, o de batalles espacials, o de creuar entre realitats, o de viatge pel temps, o de tecnologia, o de futurs distòpics o passats distòpics, o de recerca de l'origen de la humanitat, etc. Sinó que també té aquest aspecte d'anàlisi de la pròpia humanitat, o sigui, el capitalisme a l'extrem. O sigui, els Ferengi, per exemple, per tenir un cel digne, has de tenir un capital, o sigui, fins i tot venen parts del teu cos un cop ets mort. Una relíquia, o sigui, si has sigut un gran capitalista, tothom hi ha una subhasta. O sigui, l'enterrament és una subhasta, un acte de venda. O sigui, qualsevol acte dels Ferengi és pura avarícia, pura i dura. Estem sota un règim capitalista. Veieu? Els Klingon, la guerra per sobre de tot, o sigui, la humanitat, qualsevol conflicte ho resolen amb la guerra. O volen obtenir un territori, ataquen a l'altre.
la santa lògica científica. O sigui, ara estem en un paradigma. Hem passat de la santa inquisició i de la santa no sé què a la santa lògica científica. És a dir, tot té que estar demostrat per la ciència. O sigui, els volcans no creuen als viatges en el temps, malgrat que l'Spock o d'altres hagin viscut un viatge en el temps. No creuen que existeixin els viatges en el temps. Enteneu, no? Que ens mostren les limitacions de la pròpia humanitat. I fins aquí la part d'observació d'avui. Espero que us hagi agradat, us hagi interessant, però recordem que hem de dir adeu al nostre convidat. Missió completa. I tenim Super Hand Adventure encara per allà, esperant que el despedim. Ara sóc un electricista, sóc una mà electricista, diuen aquí. Això suposo que ho haig d'endollar en algun lloc. Apa, anem a endollar. Apa. Tu. Tu cap aquí. Aquí. Apa. Sóc un crac. Sóc una mà electricista, tu. Connectant d'ulls potser pensareu, mà d'Indiana Jones. Sóc la Indimà. Mahindi, Mahatma Gandhi. No. Mahatma Gandhi no. Que aquell el van matar. No vull ser la mà d'un mort. Indiana Jones és un ésser fictici. Tampoc me conviene. Vinga, anem a endollar això. I veiem què passa aquí. Anem per allà. Anem. Que vull la meva tasseta. I així descansar. Ui, que em volen electrocutar. I anem al següent nivell. Guns Arquinautes. M'ho he passat en 1 minut 44. Ho. Ui. Que això ho haig de xutar. Això ha explotat. Ara haig de pujar. Aquest és el nivell que no he aconseguit mai passar-me. No, això no serveix. Això serveix d'algú? Potser... Ja ho sé. Això ho puc posar per allà. Ui. Aviam. No, vagis cap allà. És cap allà. Aquí. Ja agafo aquesta clau.
Ai. Aquest bloc de gel... Ah, espera. Ja ho tinc. Tu per allà. Ui. Ah. Potser aconseguim... Ah. Hem d'obtenir les altres claus. Suposo que hem d'anar per aquí. Ui. Bueno, ho deixem aquí. No hem superat aquest nivell. Ja ho superarem un altre dia. Llavors, benvolguts verquinautes. Ens esperim. Ai, no he vist la resta d'aventura. Bueno, no passa res. No passa res. Benvolguts verquinautes. Recordeu el planning demà. Demà tenim Nimby Rails. Recordeu, de 6 a 7 i mitja. Us espero. Espero que recordeu el Reddit. Tot això ho veureu a la descripció. Pues fins aquí el programa d'avui i ens despedim fins demà. Que passeu un bon final de cap de setmana.